llisques pel vent, un giravol sense fi. L'aire es mou, és el teu compàs. Un salt refrega l'horitzó i una fresca marinada segueix la música. Els peus es polsen el temps i els dits descriuen les branques. L'arbre és nu, però viatgen les fulles i la pressió del color ens obre els ulls. Cada pas és un esquitx delicat que alueix les onades d'aquest mar. La llum retalla la mirada i els palmells recullen les espurnes. Inesgotable, la brisa balla i balla.